Bones, aquest és un vídeo pensat per professors, per companys meus que vulguin buscar o vulguin trobar una eina que serveix per fer mapes conceptuals amb els alumnes. Hi ha tota la tasca d'extracció dels conceptes claus, que això ho podem fer a classe perfectament perquè ells normalment solen tenir mancances en aquest sentit, però després a l'hora de passar a net aquesta eina ens pot ajudar moltíssim. A diferència d'altres eines, el que he trobat d'aquesta és que et permet fer un nombre il·limitat de mapes, amb la qual cosa a l'alumne li va molt bé, perquè no està limitat a 3, com d'altres eines que te trobes per la xarxa. Llavors, una altra cosa important que te permet fer és que te permet compartir el mapa conceptual que has fet amb un enllaç, de manera que qualsevol persona el pot visualitzar. També permet el treball col·laboratiu entre alumnes, sí? Tot i que estèticament no és molt maco, n'hi ha d'altres que són més macos o més bonics, però el resultat és força correcte. I això bàsicament seria totes les avantatges que té. Anem a mirar una miqueta com funciona. Aquí, en Login, una de les altres avantatges que té és que quan fem Login podem entrar amb el compte de Google. Per tots aquells centres que tenen G Suite, la veritat és que és molt fàcil. Jo entraré amb el compte d'un alumne de prova i el primer que se'ns obre és una pantalla general, on tenim un menú a l'esquerra i veiem un dels mapes que he fet per explicar una activitat amb els meus alumnes. Al final, el mapa conceptual que vaig elaborar, ara quan acabi de carregar, veureu que és força complet i té un avantatge també respecte d'altres eines que pots inserir imatges. Aquí veieu una imatge i una altra imatge. Això d'altres no t'ho permet fer. I cosetes que et permet. Doncs canviar el tema de fons per uns predefinits. El que passa és que a mi m'agrada bastant aquest blanc perquè aquest blanc et permet canviar els colors de les etiquetes aquestes, dels nodos que hi ha, que en d'altres temes no t'ho permet fer. En el background pots canviar colors, en fi, pots fer moltes cosetes, aquí veieu. Aquí en Style pots dirigir-te a un nodo concret, alguna d'aquestes etiquetes que estàs veient, o simplement al nodo central o d'altres nodos similars, en fi. No m'agrada agafar aquest del nodo, seleccionar un nodo, perquè un cop seleccionat un nodo, com ara que acabo de seleccionar aquest, pots canviar la forma en la que es previsualitza, pots canviar les línies, tant aquesta com la línia del borde, com l'emplenada del color, no? Per exemple, li puc posar aquest color, heu vist? I així és molt més maco, no? Podem inserir, si seleccionem aquest primer, podem inserir un altre subnode o un node previ, per exemple aquí, és un nodo previ, sí? Se'ns posa per aquí, pel mig, i aquí podem inserir una imatge, un hiperenllaç, un comentari, el que us deia, col·laboratiu. La veritat és que el trobo molt adequat, Aquest és un vídeo supercurt, no volia pas... mira, més cosetes que se m'oblidava, més cosetes. Com ara, icones. Pots marcar preferències, prioritats. Per exemple, aquest és el número 1, aquest és el número 2, i pots anar guiant. La veritat és que està molt bé, aquest programeta. Ja a mi m'ha agradat molt i per això volia fer aquest enllaç. També es podien fer nodos flotants, com ara això, un nodo que no està relacionat amb cap, sí? I podíem fer també línies, on estava això, per fer les línies. Aquí hi ha un resum fins i tot de tot el que tenim fet, que es pot exportar a Word, està interessant. A l'hora d'exportar, també és molt interessant. Exportar te permet exportar com a imatge, en JPG, PNG o un PDF o fins i tot un docx de Word, no? Realment està molt i molt bé. I també pots crear línies que uneixen conceptes. Insert, estava per aquí. On està? Aquí, relational line. I aquesta línia que estic jo ara dibuixant, per exemple, ve aquí. I amb aquesta línia la puc donar la forma que vulgui. Sí? Aviam, si sóc capaç de marcar. Ara se m'ha quedat una mica aquí. Però veieu, aquest concepte està relacionat amb aquest, no? Doncs anar provant, anar jugant, pots aconseguir resultats molt bons. La recomano, la veritat. Jo a partir d'ara faré servir aquesta. A més, si no recordo malament, és de codi lliure, és open source, me sembla, ara no ho puc assegurar. Però endavant, que de veritat, que m'ha agradat moltíssim i la recomano per tots els profes.